La Virgen se está peinando. Avui tenim doncs, a tres catequistes experts, que tu quants anys portes fent catequesi, Martí? No, gaire, jo no soc gaire expert. Més o menys? Jo el que soc expert és de bellesa. I de catequesis també? Només? Hola, em dic Martí Soler i porto 4 anys fent catequesi. Molt bé. Hola, em dic Rita Calaf i porto fent catequesis, potser 2 o 3, però abans havia sigut coordinadora, o sigui que posem 10. Déu-n'hi-do. Jo soc la Maria Rosa Flor, també soc catequista, coordinadora ara, i no sé, entre catequista i coordinadora, no sé, potser fa uns 15 anys. No me'n recordo bé, hi ha molts. Llavors avui els tenim aquí, doncs ara que s'apropen les festes de Nadal, els tenim aquí perquè ens expliquin... Sí, ara s'apropen les festes de Nadal, sí. Els tenim aquí perquè ens expliquin molt breument el que saben ells d'una tradició que al final s'estès per tota l'Església, però que és d'origen pagà, però que s'estès per tota l'Església, que és la corona d'Advent. I a més, que la podeu fer vosaltres a casa vostra. Amb els pares podeu fer la corona d'Advent, és molt fàcil. Us expliquen un moment, aquests supercatequistes, com va això la corona d'Advent. És molt senzill. Alegria, que avui farem festa major, que una botiga del consum va a casa meva i ve Jesús, enmig de fum, fum. L'Advent és la preparació del Nadal i són 4 setmanes i llavors cada setmana encenem una espelma amb els nens perquè sàpiguen que s'apropa el naixement de Jesús i perquè ens puguem preparar per aquest esdeveniment. Enmig de fum, fum, fum. La corona d'Advent representa, és rodona. La corona d'Advent és circular, no té principi ni fi. Una mica ve ser com la mort de Jesús i arribar a l'infinit. Fum, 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 ho comprem tots i no pensem res del que està passant. Les 4 espelmes que posem són cada setmana, que és la llum que ens ajuda potser a arribar al Nadal. Enmig de fum, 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 enmig de fum. Doncs us donem moltes gràcies perquè a la vostra manera, amb les vostres paraules, i molt francament ens heu pogut explicar una mica el que és la corona d'Advent. Totes aquestes tradicions ens ajuden a viure el Nadal a casa i s'escapen també del pessebre o de les tradicions que ja acostumem a celebrar. És allò un puntet més per casa. La podem col·locar, no sé, a qualsevol lloc del menjador, a l'estanteria, al costat d'algun dels aparells que tenim per allà Escampats. Sí, no sé, ho podem tenir en algun lloc de la casa i la proposta que us fem des del bloc de catequesis és que encendre el ciri, resar el Pare Nostre tots plegats i començar a dinar. Això es pot fer els diumenges, per exemple, a l'hora de dinar o a l'hora de sopar o el que sigui. Agafar un dia a la setmana i anar fent. Doncs res, desitgeu un molt bon Advent a tothom i ens veurem. I que el Nadal vagi molt bé. A veure, adéu.